Montblanc tornarà a ser l'avançada de les estrenes literàries de Sant Jordi amb la segona edició de la Viva del Llibre, que tindrà lloc el 24 i 25 de març. Durant tot el cap de setmana es faran desenes d'activitats relacionades amb els llibres i la literatura. Hi haurà xerrades, taules rodones, presentacions, un mercat amb una trentena d'editorials independents i també un espai per als més petits i les famílies. També es farà un espectacle literari en homenatge a Francesc de Castellví, fill predilecte de Montblanc, autor de les narracions històriques dels fets de 1714, un acte que comptarà amb la figura de l'escriptor Albert Sánchez Pinyol. Tot plegat formarà part d'un programa que presenta moltes propostes diferents. Una Vila del Llibre que enguany tindrà 15 taules de novetats, amb 3 o 4 autors, entre mediàtics i novells, 6 taules aquí a la Casa d'Esclerga, com us deia, que serà l'espai principal d'aquesta Vila del Llibre, 12 propostes de taller, que es faran el que eren les antigues oficines del BBVA, a Cal París, i 2 espectacles literaris originals. Durant el cap de setmana, primeres espases del panorama literari català passaran per la Viva, alguns d'ells amb els premis més importants de la literatura catalana, com ara Mario Serra o Jordi Llavina. També hi haurà autors locals, com la Carme Martí, que presentaran les seves novetats. Un dels grans temes que volem tractar en aquesta Vila del Llibre és la il·lustració. I, de fet, una de les coses que veureu aquí a la plaça Major serà una performance d'il·lustració en viu. O sigui, tota aquesta antiga oficina del BBVA, tots els seus viles, diguem, s'aniran convertint en una gran il·lustració en directe que durant tot el cap de setmana s'estarà fent per un grup d'il·lustradores que, diguem, que sota el nom de Tapadura, vull dir, faran una il·lustració en viu sobre la llegenda de Sant Jordi. La Casa d'Esclerga serà enguany un dels escenaris principals de l'esdeveniment, on s'hi faran moltes de les taules rodones. També la plaça Major es converteix en l'epicentre de la Viva del Llibre, mentre que a Sant Miquel s'instal·larà la botiga de llibres de segona mà.